que yo vengo de aquí, o s'espigolava tot. La vinya, la patata, la poma. El camp, una gràcia de l'arrenca, i des de la gana. El camp, el camp, que no passarà, a vegades no passarà, i sempre treballarà. Thank you.
quantitats exactes. Jo ara ho estic fent una mica a ull. Les receptes en per què? A la pàgina web? No, no després. Si a casa només ha passat que s'ha netejat. Vale, ja està, l'arròs només fa molta... Que hi ha pan... El què? Amb la tonyina. La tonyina fresca, quan passen uns dies que la... És que la cítria la teníem a la nevera, però l'hem tret amb tot aquest plat. Que quedes bé si convides a algú amb aquest plat. Sí, és un entrant. Molt bé, és un entrant fresquet. Ah, sí, molt bé. T'ha agradat? Sí, molt. Està molt bé. Bueno, algú ha preguntat.